Si el sol fuera jornalero, no matinaría tan. Si el marqués hagués de batre, ya nos habría mor de fam. Yo no canto per la veu, ni a l'alba ni al nou día. Canto per un amic meu, que per mi ha perdut la vida. Que per mi ha perdut la vida. Però per què? Un contracte firmat de les terres. De contracte firmat? No n'hi ha cap. Que us deixa, el Pinyol home. Vell i jo ho tenia fet de paraula, igual que el seu pare i el meu pare. No, no, no ho digues això, papa, eh? Què fos? Què fos, pare?